Virgínia. Març nevat, ventall de candor, pintats els cims de neu, engruixint els rius amb veu d'aigua clara i pura, virtuosa labor. La primera flaire arriba, primavera esclata tímida amb una volada severa d'ocells que refan els nius amb branques primes i fosques, tenyint de vida els arbres. I tu, Virgínia, jove i esvelta, intacta al tacte del plaer, a voltes inexperta, prudent amb l'amor, esperes la rosa que et premi els llavis de goig assedegat. Ansiosa, aquest 23 et lleves d'hora. L'alba és una minúscula expressió a la finestra. Un gall anuncia que un nou dia comença, especial i màgic, de versos tal volta enamorats. Ben plantat, un xicot t'espera. Una rosa delicada tremola a la seva mà d'adolescent. Virgínia, ets la primera. La sang et copeja les galtes. Primer ves que arriba, tímid. Un xarrup d'emocions vives que besa el teu talverge i descobreixes el cant d'aquest Sant Jordi des dels llavis amics que esclaten com papallones al vent, que cremen com volcans en plena potència, que estimen com l'any espera la primavera.